Hola, nens i nenes! Us he preparat una cançó molt especial per celebrar el dia de Sant Jordi. Esteu preparats? Mireu, mireu! Sant Jordi arriba com un cavaller amb la seva llança travessa el carrer. Ja veu la princesa que el drac vol menjar. Si no es dona pressa, ella morirà. Li clava la llança, cau escalabrat. La pobra princesa, visca, s'ha salvat. La rosa creixia, Sant Jordi l'ha agafat i a la princesa ja l'ha regalat.